Avui a la secció d'En primera persona ens hem volgut centrar en la zona de baixes emissions, una mesura centrada en la cura de la salut pública i del medi ambient. És un reportatge del nostre company Francisco Durán. Des del 8 de gener, el primer dia de plena activitat de 2020, quan la canalla va tornar a escola després de les vacances de Nadal, ja portem 50 dies de zona de baixes emissions. Una mesura controvertida que vol reduir en 50.000 el nombre de vehicles més contaminants que entren cada dia a l'àrea de Barcelona i que, sobretot, vol ajudar a millorar la qualitat de l'aire que respirem. Però es nota ja la zona de baixes emissions? Ho comprovarem amb les dades de l'única estació de control del Departament de Sostenibilitat de la Generalitat que hi ha a l'Hospitalet, aquí al Torrent Gornal, al Parc dels Ocellets. Bé, en aquesta estació es mesuren diòxid de nitrogen i partícules en suspensió de diàmetre inferior a 10 micres, que són dos dels indicadors del trànsit. En aquest sentit, en el que portem d'any, no hi ha hagut cap superació dels valors límits de referència. Per valorar l'afectació o no de la zona de baixes emissions encara és molt aviat. Necessitem més temps, més informació, més dades per poder valorar. El Departament de Salut Comunitària de l'Ajuntament de l'Hospitalet també fan un seguiment diari de les dades de qualitat de l'aire. Al gener de 2020, l'índex de diòxid de nitrogen, directament associat als tubs d'escapament, s'ha reduït una mica respecte de l'any 2019, probablement, tot i que encara és d'hora per assegurar-ho, per efecte de la zona de baixes emissions. Los óxidos de nitrógeno este año han disminuido ligeramente, un poquito en relación al 2019, y esto nos apunta todavía, como decíamos, es pronto, es un mes solamente de evaluación del efecto de la zona de bajas emisiones, pero nos apunta ya a un factor positivo en el sentido de que este contaminante ha bajado, y eso y todo, repito, que el viento ha sido inferior y por lo tanto han sido unas condiciones más adversas a la dispersión de los contaminantes en enero de 2020 que en enero de 2019. En canvi, s'ha pujat l'índex de partícules en suspensió. En aquest cas, un aspecte clau és que el vent, un factor climatològic que afavoreix la renovació de l'aire, ha bufat menys que el gener de l'any passat. Los vientos no han sido tan fuertes y por lo tanto han contribuido a que la atmósfera pues no se limpiara. El año pasado sí tuvimos una persistencia de vientos más elevada y contribuyeron en general a que los valores medios de la contaminación atmosférica fueran un poquito pues más bajos que este año. Como decía, la velocidad del viento en general ha sido inferior este año que el año pasado y es por esto que las partículas en suspensión, las cenizas, el hollín volante que nos encontramos de la salida de los tubos de escape este año ha aumentado. Claro, tiene más peso que el gas, que el óxido de nitrógeno y por lo tanto el factor viento ha contribuido más a que fuera en aumento este año que el año pasado. L'Organització Mundial de la Salut calcula que 9 de cada 10 persones arreu del món respira aire amb un alt nivell de contaminació i que 7 milions de persones cada any moren a causa de la pol·lució ambiental i domèstica. Casualitat o no, la zona de baixes emissions comença just a l'altura de l'Hospital de Bellvitge. Pues es un paciente que además tiene una enfermedad pulmonar crónica en parte debido a que había estado trabajando durante muchos años en una fundición de acero, donde había en un lugar cerrado mucha contaminación. Había muchas partículas de contaminantes en un ambiente poco ventilado y esto favorecía una inflamación crónica en el pulmón que desencadena la enfermedad respiratoria crónica. És que he treballat 40 i pico d'anys amb molt de fum i molt de pols, i taladrines i això, en el qual això, per netejar el que tinc als pulmons, costa. I tota la contaminació es manté aquí d'aquests elements tan contaminants, que pot ser els cotxes, per una part, molt greu, i el que és avions i els barcos, que, clar, transmeteixen aquí tota la pol·lució. El fum, que això doncs, pels meus pulmons és mortal, vamos, i per tots els que tenim problemes de poc, és fatal. Em costa respirar molt, en el qual això, per netejar el que tinc als pulmons, costa. Suposo que amb el temps, a poc, anirà millorant, però bueno, ja, per mi és estupendo. Podria respirar una mica menys contaminant, vamos. I confia. I confio, i tant que confio. Només faltaria. El Miquel té 79 anys i és veí del centre. Va treballar molts anys a la foneria de la Farga, segurament l'origen de la seva afecció pulmonar. I també recorda quan a l'Hospitalet hi havia camps.
Mira, la meva això és en els pulmons molt castigats. He treballat sobre 25 anys a la Farga, altres zones de Catalunya, i el resto, fins a la meva jubilació, a Castellbisbal, a una empresa també siderúrgica, Celsa, Companyia Espanyola de Laminació. Aquí, a l'Hospitalet, antigament tot eren camps. Vas començar en la indústria i s'ha tret tot el que era la pagesia d'Hospitalet. Tot el que eren camps era zona verda, i la zona verda ara no la tenim, amb la qual cosa, qualsevol cosa contamina. És a dir, el fum de les estufes, el fum dels cotxes i els autobusos, o el que sigui, i els transports, sobretot. Que passen les autopistes al costat d'Hospitalet, doncs ja està. El cas del Miquel és només un de l'àmplia llista de malalties respiratòries que tracta el Servei de Pneumologia de l'Hospital de Bellvitge, una llista que encapçala l'asma amb una incidència cada vegada més creixent. No solo está el asma, que afecta sobre todo a gente más joven. También hay otras enfermedades como la EPOC, que es una enfermedad obstructiva crónica secundario al consumo de tabaco y a otros factores ambientales, la fibrosis pulmonar. Hay estudios que demuestran que la incidencia de fibrosis pulmonar, y es un estudio que ha realizado nuestro servicio, investigadores del Hospital de Bellvitge, demuestran que mayor incidencia, mayor contaminación ambiental, mayor incidencia de enfermedades como la fibrosis pulmonar idiopática, que es una enfermedad inflamatoria pulmonar grave. Es decir, hay diferentes estudios que demuestran que la contaminación ambiental incide de manera indirecta en la prevalencia o en la frecuencia de las enfermedades respiratorias. Difícilmente cuando sacamos datos, ¿no? Por ejemplo, en un certificado de defunción nunca vamos a ver, probablemente hasta ahora no vemos que la causa de la muerte sea la contaminación, que sería una medida directa de probar que ese paciente murió debido a la contaminación. Pero sin embargo, se sabe claramente que la contaminación se asocia a enfermedades crónicas muy prevalentes, enfermedades respiratorias, enfermedades cardiovasculares, enfermedades cerebrovasculares, ¿no? Y otras que a lo mejor no lo conocemos porque no son tan prevalentes. La contaminación sí se asocia a esta prevalencia, al empeoramiento, y cada vez tenemos más datos que pueden, digamos, justificar una causa, un efecto causal de la contaminación con este tipo de patologías. Y el principal contaminante hasta el día de hoy, además de los coches, sigue siendo el tabaco, que parece ser que ya no llama la atención, pero es una cosa muy importante. Es intolerable para nosotros que pacientes respiratorios sigan consumiendo tabaco, ¿no? Creo que el esfuerzo tiene que ser continuo, constante, y todos en la misma línea de poder reducir tanto lo que producimos individualmente como lo que hacemos en sociedad, ¿no? Ara bé, la millor mesura potser no seria la zona de baixes emissions, sinó els arbres. Es calcula que un sol arbre absorbeix cada dia el CO2 equivalent al que emeten 10.000 cotxes. I aquest és el plantejament de la plataforma ciutadana L'Hospitalet Verd, que defensa la zona de baixes emissions, però reclama que també a l'Hospitalet hi hagi més arbres, sobretot adults. Pensem que el millor artefacte contra la contaminació ambiental és l'arbre, perquè agafa tot el CO2, té uns 150 quilos que agafa de CO2, i pensem que el problema a l'Hospitalet és com aquest carrer que estem veient, que hi havia arbres i ara mateix no hi són. Estem d'acord amb l'Ajuntament que hem de posar més arbres, el que no estem d'acord o pensem que potser s'ha de fer d'una altra manera és la tala dels arbres madurs, que són els que fonamentalment baixen la contaminació d'una ciutat. Cal recordar que com més petites són les partícules en suspensió, més poden penetrar els pulmons. I si les dades i la postura de la comunitat mèdica i científica són tan clares, per què sembla que estem més preocupats de si és feixuc tramitar les etiquetes o si ens haurem de gastar diners per comprar un cotxe nou menys contaminant? No percebem prou el perill de l'aire tòxic? En la primera sessió del cicle Pessics de Ciència d'aquest any 2020, dedicada justament a la zona de baixes emissions, donaven una possible explicació. Com és que potser encara associem la contaminació només al fum de les xemeneies de la indústria i no parem atenció a la contaminació invisible? Sí, exacte. Hi ha diversos contaminants que podem trobar a l'atmosfera. No? Tenim les partícules, que a més tenen mides diferents, tenen composició química diferent, algunes poden ser més tòxiques que d'altres,
És complicat estudiar aquestes partícules i aquests contaminants gasosos també, perquè en aquest cas parlaríem de la font del trànsit, no? Les emissions del trànsit. A nivell científic ho tenim clar, però sí que és cert que entenc que la contaminació atmosfèrica és invisible, no? No la veiem, de vegades pensem que potser no hi és i no som tan conscients de que aquesta contaminació invisible hi és i té un efecte negatiu a la salut. I simplement indicar això, que encara que la contaminació sigui d'alguna manera invisible als nostres ulls, la contaminació està allà, la podem mesurar, l'estem mesurant i hi ha molts estudis que relacionen la contaminació amb efectes negatius a la salut. L'Organització Mundial de la Salut alerta que la contaminació atmosfèrica és un factor decisiu, crític, amb multitud de malalties, sobretot cardiovasculars i respiratòries. Sembla clar que som davant d'una amenaça global per a la salut pública. La zona de baixes emissions no serà una solució per si sola, però també sembla clar que d'alguna manera haurem de començar.